Toc, toc, toc. Ui, ui, que hi ha algú per aquí? Que hi ha nens i nenes per aquí? Diplodocus, com esteu, tiranosaurus? Tot bé, tacosaurus? Amb ganes de descobrir el repte d'avui? Sí! Dinos, are you ready for the task? Yeah, that's great. Then repeat with me. Ready, steady, go! Bon dia! Nins del fem, com esteu? Mira, tenim el violí aquí de dins, que està dormit com una mala cosa. I l'altre dia m'ho va dir, escolta, i els nins estem on són? I li vaig dir, no te preocupis, farem un vídeo perquè puguem estar més junts. Llavors, ara mirarem, jo crec que encara està dormint, però no ho sé, eh? Sí? A veure, primer mirarem a veure si està dormint o no. Escolta, eh? Escoltau vosaltres també, eh? A veure. Ha dormit absolutament. Escolta, no el pots cridar fins que ja no ho digui, que mos hem de posar d'acord amb ells. Sí? Vale. El despertem. Contaré fins a 3. Contarem fins a 3 i llavors el cridem. Vale? Molt fort. Sí? Vinga. 1, 2 i 3. Un altre pic. 1, 2 i 3. S'ha despertat. A veure? Hombre, és que t'ho has cridat molt fort, Blai. Mireu-lo! Bon dia, nins del fem! Com esteu? Mira, en Blai l'acaba de despertar. Molt bé, Blai. I ara anirem allà, que el vegin ben de prop. Mira, ara farem una cosa. Sí? Jo tocaré. Gos, gat, el ratolí i l'elefant, que són els quatre animals que té el violí. M'haureu de dir quin és el que estic tocant, vale? Començaré per ser més primeta de totes. Qui és aquesta? A veure, vos ho dic, eh? Un, dos i tres. El gat, molt bé. I de vora el gat, qui hi ha al costat del gat? Ah, molt bé, el gos. I de vora el gos, ratolí, molt bé. I finalment la més gruixuda de totes, qui és aquesta corda? L'elefant! Molt bé, Blai! L'elefant, molt bé! Super! Pues ara que ja hem despertat el violí... Sí, eh? Ara que ja l'hem despertat, farem unes endevinalles, sí? Sí. Violí i arc, sí? Amb arc i el violí. Estàs preparat, Blai, per unes endevinalles? Sí. Vale. Tu m'acompanyes, eh? Mireu, en Blai avui mos acompanya amb un djembé petitó, vale? Sí? I ho fa superbé, que sí? Vale, un moment, Blai. Djembé. Vale, Blai, m'acompanyes, eh? Sí? Vaig a fer un tema, sí? Una cançoneta, a veure si sabeu quina és, eh? Preparats? Orelles obertes, eh? 1, 2 i 3. Cançó? Sí. Hi ha alguns que ja vos he sentit que ja l'heu dita, eh? És... El gegant del Pi! Sí, senyor! No, no l'he dit jo. I ara en farem un altre. Estàs preparat? Sí. Vinga. Un... El gegant del Pi era. I ara en farem un altre, eh? Que no serà el gegant del Pi. És un altre, eh? 1, 2, 3, va! No. El patufet, molt bé! El patufet, home!
Sí? I la darrera de totes, sí? Avui només en feim tres perquè ara farem una altra cosa. La darrera cançó de totes que serà... ja! Un, dos i tres. El lleó. El lleó no em fa por. Molt bé. Doncs pues mireu, ara, ara sí que mos ajudarà molt en Blai, perquè ara farem una cançó que, mireu, eh? Quan hi hagi, quan estigui sonant la cançó, ballareu. Molt. I quan es pari la música, quan ja no soni la cançó, us haureu de posar així. Al terra, vale? Sí? Us haurà de seure al terra, vale? O ajupir, us ajupiu. Si no sona música, ajupits. I si sona música, a ballar. Sí? Esteu preparats? Tu estàs preparat? Sí. Si el violí no sona, Blai, no pots tocar gent bé. Vale? Sí? Vinga, eh? Vamos allá, eh? Estàs preparat? Un, dos... molt a poc i després anirà molt ràpid, vale? Llavors hem d'anar caminant amb el ritme de la cançó, sí? Preparats? Diu així, se diu The Butterfly. Jo aniré caminant per aquí també. Sí? Preparats? I diu així, diu... que els hi diràs adéu. Molt bé, doncs pues res, ens alcem i... Ai, que us trobem molt a faltar, que un beso molt gran i que espero que vos hagueu passat bé una estona amb el violí i... un besote, vale? I deis adéu al violí. Adéu, violí!